vosaltres sabeu que l'electricitat és perillosa, però aquí tenim una gàbia que protegeix a la gent. Hem ficat limaquins perquè no li passi res. Jo em quedo a fora. Ara, aquesta gàbia és una gàbia normal i corrent. I enviarem electricitat. Ara ja n'hi arriba. Aviam, Imma, comprova-ho. Toca una mica la paret. Toca, així. Què? Notes alguna cosa? Aviam, és que potser no ens ha anat bé. Espera, que vaig a comprovar que n'hi hagi d'electricitat. Ai! N'hi ha. Tu no notes res, eh? No. Ai, Joan, no noto res. Fixeu-vos com per fora hi ha electricitat, que em salta en aquesta punta que tinc jo. Què passa aquí? Passa que l'electricitat que arriba aquí queda tota per fora de la gàbia i a dins no hi entra. Heu vist que quan jo poso això aquí davant de la seva mà i ella no se n'entera, perquè el camp elèctric està just per sobre de la gàbia, per fora, dins no hi entra res. Alguns diuen que quan vas amb avió és perillós per si passes per una tormenta i hi ha un llampec que cau a l'avió. L'avió és com una gàbia de Faraday, si cau un llampec quedarà per fora, però a la gent de dins no li passarà absolutament res. Per tant, queda clar que la gàbia de Faraday és una protecció. No li passa res. El que corre perill sóc jo aquí fora, que és on hi ha el camp elèctric.